Jo potser era de les persones que, evidentment, la fe de veritat no me l'havia plantejada mai. Què era, què podia ser, i potser jo m'imaginava que era saber coses, conèixer coses que explicaven allà al catecisme, coses així, i prou, conèixer i saber coses. En canvi, no sabia que ser cristià podia ser una altra cosa. I un dia em vaig adonar que ser cristià, en primer lloc, abans que tot saber aquestes coses, conèixer el catecisme, era trobar-te amb Jesús. I a partir d'aquí, canvia la vida totalment. De fet, jo durant la meva vida havia estat buscant alguna cosa important que em donés llum, que em donés sentit a la meva vida. I mai em pensava anar-ho a trobar a l'església. Quan parles d'església amb els amics, fa una mica de respecte. En canvi, ha estat allà on he trobat allò que buscava, a través d'uns amics, a través de la pastoral de la diòcesi. Allà és on m'han facilitat l'entrada per poder-me dirigir a Jesús, dir-li que si existeixes et vull conèixer i descobrir-lo, adonar-me'n que hi és. Com que m'he donat que ell hi és, escolta'm, és que no puc deixar de creure. Per tant, l'Església és la que m'ha donat, com a mare, m'ha donat tot allò que necessita un fill per poder estar amb Jesús, per poder compartir amb ell la vida, per donar-li un sentit i per poder continuar cada dia de la vida fins l'últim dia que ens espera la gran festa en el cel.